Blanes va començar la setmana passada el muntatge del monumental pessebre que arriba a la 26a edició per a aquestes festes, amb l'objectiu de reproduir els jaciments romans dels Pedrets. Com cada any, l'agrupació pessebrista de Blanes i els alumnes de l'Institut Serra Llarga han treballat amb ganes i il·lusió perquè el seu treball l'admiri tothom que aquests dies de festes nadalenques es passegin pel centre de Blanes. Aquest any, com cada any, l'escola de l'Institut Serra Llarga va decidir que els hi faria molta il·lusió representar les troballes que s'han fet a Blanes de l'època romana, i això és el que hem intentat ells i nosaltres poder-ho plasmar en el pessebre. Serà una mica de diorama també perquè se projectarà tot el tema de les excavacions, el que s'ha fet durant aquest temps, es veurà com es fan els treballs, com s'han anat recuperant coses, i d'aquesta manera s'entendrà més el pessebre. I la part aquesta que tenim aquí davant, que serà el naixement i serà els pastors i hi haurà una mica d'anunciació i tal, serà més part pessebre que l'any passat. Els nois al principi potser no ho agafen amb moltes ganes, però després quan van veient el muntatge i tot, se'l fan seu al pessebre. I a tothom li diuen, ah, esto lo he hecho yo, no sé què. I la veritat que fa goig que ho visquin així. Sí. Ha sigut complicat per al tema del temps, ¿vale? Perquè hem tingut molt poc temps, no hem pogut fer proves i bueno, una mica com ha sortit al final, però bueno, és un resultat molt bo. Som uns totals d'alrededor d'uns 40 alumnes, hi ha una part que fan la part protocolària, i que són uns 19, i el resta estan fent l'activitat que tenim aquí darrere, és a dir, els que treballen en el pessebre. A nosaltres ens agrada molt, als professors ens agrada molt, perquè aprenen a treballar real. Per exemple, tenim la gent de pintura que pinten en un espai molt petit a l'escola. Aquí pinten, veuen comentaris, aprenen a treballar amb equip, aprenen a tolerar-se. Hi ha gent que no ha viscut mai el Nadal, altres que sí. És una intersecció de cultura, de treball, de col·laboració. I per un professor això sempre és molt, molt gratificant. D'altra banda, Blanes també ha preparat amb il·lusió l'encesa de llums, la qual enguany ve carregades de sorpreses i novetats. El dimarts 5 de desembre, a les 6 de la tarda, el que farem és obrir l'enllumenat de Nadal de la població de Blanes, en el nostre ajuntament i a tots els carrers, i volem que sigui una festa on esteu tots convidats aquí davant de l'Ajuntament. Hi haurà un petit espectacle musical, hi haurà una posta en escena de l'inauguració de l'enllumenat de Nadal d'aquest any. Hem reforçat una miqueta les dues façanes de l'Ajuntament, hi ha uns elements decoratius nous, hi haurà algun petit canvi amb l'ubicació de l'arbre i després hi haurà una sorpresa que la direm el proper dia 5 de desembre a la inauguració. L'acte oficial que significarà el tret de sortida de les festes nadalenques a Blanes serà encara més especial del que és habitual, ja que s'ha confeccionat un mecanisme que s'accionarà pulsant un gegantí pulsador per engegar tots els llums que decoraran la façana principal de l'Ajuntament de Blanes, així com la il·luminació nadalenca dels carrers.